Bon dia de nou, família. Avui el turó, perquè és un turó que us porto amb aquests 100 cims, és el turó d'Onofre Arnau. Està just a sobre de Mataró, que podem veure aquí al fons. Una de les sortides habituals és des de l'ermita Sant Simó, que està a la sortida de Mataró, tot i que amb aquesta panoràmica de la mar Mediterrània, com veieu, i de tots aquests hivernacles que hi ha, nosaltres hem sortit des de Sant Andreu de Llavaneres, que està a l'altra banda, però aquí podeu veure doncs tot aquests, una magnífica vista, molt local òbviament, però que és un bon punt d'observació i a més només té 131 metres d'alçada, o sigui que és petitó, però val la pena fer-hi una pujadeta i una excursió doncs, una mica més llarga, des de Llavaneres fins a Mataró, etc. Visitar també les restes del castell de Mata, que estava aquí darrere, i alguna de les ermites que hi ha. Turó d'Onofre Arnau, a Mataró.